Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Martorell Televisió ha demanat respostes al coordinador del corredor mediterrani Josep Vicent Boira, davant les queixes dels veïns que han patit els sorolls nocturns durant les obres del corredor mediterrani. I aquesta ha sigut la seva resposta. A vegades, efectivament, s'ha de patir una sèrie d'inconvenients pues, per arribar també a aconseguir una sèrie de millores evidents que no tenen, com diria jo, que no tenen elecció, per dir-ho així, en el sentit. De molt soroll, com ens sentim nosaltres directament, sí. Soroll de matinada, contínuament. Però no, jo comprenc això, no? Jo comprenc això, però no és l'única zona. A València també tenim molt de soroll en la zona ferroviària. Jo crec que això s'hauria de resoldre, s'hauria d'atendre efectivament a les peticions, però m'agradaria també traslladar aquesta idea de que són actuacions que són necessàries, que no són actuacions tampoc, diguem-ne, que depenguen de del desig d'algunes persones. Aquestes obres s'han de fer i el que s'hauria de velar és perquè ocasionen la menor molèstia possible. Fins